Molt bon dia a tothom, com estem? Soc l'Oliver de Snow Plus Minor Palarinsal. Fa 30 dies que estem confinats i que, bueno, que fa 30 dies que no sé res de vosaltres o de la majoria de vosaltres. Per poder arribar a tothom i poder saber una miqueta més de tothom, hem pensat a fer un vídeo en què ens contesteu a dues preguntes i ens l'envieu i nosaltres el puguem publicar. Aquestes dues preguntes són molt senzilletes. La primera és, què heu viscut, què és el millor que heu viscut del confinament, d'aquests 30 dies o més de 30 dies tancats. I la segona és, què és el que més trobeu a faltar d'abans del confinament. Per exemple, jo el que més m'ha agradat del confinament és passar 30 dies a 24 hores amb la meva família, amb el meu fill i la meva dona. En moments bons i moments més tensos, però tot genial. I què és el que més trobeu a faltar? Les muntanyes i les vostres abraçades i els saludos de bon dematí. Envieu-nos per Instagram, podeu publicar el vostre vídeo i ens etiqueteu, o ens ho envieu amb un mail que us fiquem aquí sota, o m'envieu un WhatsApp i jo li enviaré aquí tot. Encantadíssim de poder-vos veure i una abraçada molt forta i que passi molt ràpid això perquè tinc ganes d'anar a les meves muntanyes amb tots vosaltres. Una abraçada.